Hola, com esteu? Bé, avui en el joc de Juguem Junts anem a treballar la iniciació a la lectoescriptura. El que anem a fer és treballar les vocals, concretament la lletra E. Aquest joc va dirigit a l'alumnat de 5 anys, però tot aquell alumnat que s'estigui iniciant en l'escriptura, ja tinga menys de 5 anys o més de 5 anys, podrà jugar perfectament. El primer que hem de saber per començar a jugar són les vocals, que són A, E, I, O, U. Ara di-les tu. Molt bé. I com veieu, està en roig la lletra E, perquè aquest joc va dirigit a reforçar aquesta lletra. I com s'anomena el joc? Doncs el joc s'anomena On es troba la E. On es troba la E és un joc en el que apareixeran diferents imatges i hem de saber el nom d'aquestes imatges. Una vegada sabem el nom de les imatges, hem de saber on es troba la E. D'aquesta manera, el que farem serà treballar la consciència fonològica. I hem de saber si la E es troba a l'inici, és a dir, la primera lletra de la paraula, al mig o és l'última lletra de la paraula. Esteu preparats? Vinga, comencem! On es troba la E? Tots sabeu el que és això? Clar que sí. És una avellana. Avellana. I on està la E en aquesta paraula? Avellana. Teniu clar? Sí? Molt bé. Es troba al mig de la paraula avellana, perquè comença per A i acaba per A. I la E està al mig. Anem a comprovar. Molt bé. On es troba la E? Què és això? Molt bé. Llibre. Llibre. I on es troba la E? A l'inici, al mig o al final? Llibre. Llibre. Clar, és l'última lletra de la paraula. Anem a comprovar. Molt bé. On es troba la E? Què és això? Clar que sí, és un eriçó. Eriçó. I on es troba la E en la paraula eriçó? Molt bé, és la primera lletra de la paraula. Molt bé, és la primera. Comença per la E. Eriçó. Molt bé. On es troba la E en aquesta paraula? Tots sabeu què és això? Sí? Clar, és un ànec. Ànec. Fixeu-se com comença. Ànec. I com acaba? Molt bé. La E està al mig. Està al mig. Anem a comprovar. Molt bé. Ho estàs fent genial. On es troba la E? Tots sabeu el que és això? Sí, molt bé. Una escala. Escala. Com comença? Escala. Clar, us havia donat una pista. Molt bé, comença per E. Per això pintem el primer quadraet. Anem a comprovar. Molt bé, seguís així. On es troba la E? Què és això? Sí, molt bé, és un infermer. Infermer. Comença per infermer. Molt bé, per la lletra I. I acaba infermer. Infermer. Clar, acaba per la R.
I on està la E? Clar que sí, està al mig. Molt bé! Anem a comprovar. On es troba la E? Què és això? Que fàcil, esta la sabíeu tots molt ràpid. Ovella, molt bé, ovella. I on està la E? Ovella, ovella. Clar, molt bé, està al mig. Anem a comprovar. On es troba la E? Què és això? Clar que sí, és un escorpí. Escorpí. I on està la E en la paraula escorpí? A l'inici, al mig o al final de la paraula? Escorpí. Escorpí. Molt bé, està a l'inici. Anem a comprovar. On es troba la lletra E? Tots sabeu què és això, veritat? Clar, és un cotxe. Cotxe. I on es troba la E? A l'inici, al mig o al final? Cotxe. Cotxe. Clar, molt bé. Al final. Anem a comprovar. Bé, doncs fins ací hem arribat en el vídeo d'avui relacionat amb la lletra E. Si voleu seguir jugant i treballant altres vocals, podeu anar a la llista de reproduccions, concretament a la llista de reproduccions d'iniciació a la lectoescriptura. Tots els vídeos relacionats amb la iniciació a la lectoescriptura tenen la primera pàgina, és a dir, la caràtula del vídeo de color taronja claret. I si voleu seguir aprenent amb mi, doncs us espero en el següent vídeo. Adeu!